Hilari Reguer, de nom de naixement Ernest, es va llicenciar en dret a Barcelona, com tants historiadors, el 1950. Va ingressar a Montserrat el 1954 i fou ordenat sacerdot el 1960. Aquell mateix any redactà per a la Facultat de Dret de la Sorbona una memòria sobre la Unió Democràtica de Catalunya i la seva intervenció durant la Guerra Civil, que fou la base per a la seva tesi doctoral a Barcelona, La Unió Democràtica de Catalunya i el seu temps, publicada el 1976 i que és una obra avui encara, malgrat els diversos treballs que han apareguts sobre aquest partit, de referència. El 1966 va fundar la revista Documents d'Església i va treballar activament en tasques de divulgació bíblica i litúrgica, publicant nombrosos estudis sobre història político-religiosa catalana i espanyola del segle XX. Destaquem-ne algun: Divendres de Passió, Vida i mort de Manuel Carrasco i Formiguera, l'any 1984, que és una síntesi precisa, molt ben redactada i molt interessant, el primer gran treball que tenim sobre la vida d'aquest dissortat i referent polític català. El general Batet, el 1994, ha publicat a la col·lecció Bat Oliva de la biblioteca que edita les publicacions de l'Abadia Montserrat, és una extraordinària biografia, no només de cada acte d'intern sobre aquest militar, que té a veure també amb els fets d'octubre que ens parlava del professor González, sinó també sobre molts altres aspectes de la vida militar, la vida política, les relacions que tindrà el que serà el franquisme dominant amb els militars. També va publicar Gaudeamus Igitur, notes per una història del grup Torres i Bages l'any 2000, del qual va ser membre dels anys 40 amb persones com Joan Reventós, Jordi Pujol, etc. La pólvora i l'incienso de l'any 2001, publicat a Península, que és una altra obra de referència també sobre aquest títol que et diu La pólvora, la milícia, l'incienso, l'església. Carrasco i Formiguera, un cristiano nacionalista, 1890-1938, és la història ja extensa, aprofundida, moltes fonts, i que va ser editada el 2002 i que precisament aquest any les publicacions de la Dia Montserrat ha reeditat, ampliada, corregida, augmentada, amb un extraordinari volum documental a les mateixes publicacions, com deia, de la Badia de Montserrat. També ha publicat llibres referent a estrictament a l'Església com Rèquiem per la Cristiandat, El Concilio Vaticano II i su impacto en España, i amb altres autors participa La Història del Concilio Vaticano II, dirigida per Albedigio, que és al costat dels diversos articles, que té una gran quantitat d'articles, només cal anar al portal acadèmic de Dialnet per veure l'extraordinària, abundosa i sumament interessant aportació, que moltes vegades, com no hi hagi una recopilació que els pugui aplegar, moltes vegades doncs, queden de difícil lectura. També té llibres d'espiritualitat, i pel que fa referència a història, voldria esmentar que ha estat el director del volum 9è de l'obra que va dirigir amb Borja de Riquer, Política, Història, Política, Societat i Cultura dels Països Catalans, que és una enciclopèdia diversa que vol enfocar sobre aquest segle la mirada amb una amplitud de col·laboradors. Ha estat també assessor de diversos documentals, com el de Lluís Companys, Camins retrobats, i amb Agustí Colomines va anar a Artea, als arxivos del Nacionalisme Basc, a fer un informe i després doncs, van retornar a l'Arxiu Nacional de Catalunya el que eren els arxius, part dels arxius de la Generalitat a l'exili, que la Fundació Sabino Adana va facilitar la seva preservació i conservació. Recentment ha publicat Ser independentista no és cap pecat, un assaig i una reflexió, i la seva obra, per tant, mereix el nostre interès i és un autèntic honor que pugui estar avui entre nosaltres. Benvingut i endavant. El tema de Companys i l'Església, precisaré que no es tracta de Companys i Déu, o sigui, les íntimes conviccions religioses de Companys, sinó de Companys i l'Església, o sigui, la seva actitud en tant que dirigent polític i especialment com a president de la Generalitat, enfront de la institució eclesiàstica i de l'actitud política dels catòlics catalans. Caldrà distingir dues èpoques molt diferents. Primer, els anys de la República en pau
i després la Guerra Civil. La República. Deia Jiménez de Azúa que la República, Segona República, es va trobar amb quatre problemes que ell no havia inventat, sinó que se'ls va trobar a sobre, i que els països civilitzats europeus, les democràcies europees, havien ja solucionat el segle anterior. Eren la reforma militar, la qüestió religiosa, el problema agrari i el problema regional, com diem ara, territorial. L'anomenada qüestió religiosa és de les que més van enverinar la situació i polaritzar les posicions fins a esclatar amb la Guerra Civil. Quina va ser la reacció de l'Església? L'Església Roma, Espanya, Catalunya, davant la proclamació de la República. O sigui, amb quina Església topa Companys? Ja en el tombant de segle, Lleó XIII, amb les seves encícliques, havia afirmat que la fe catòlica no està lligada a cap règim polític i, per tant, proclamava el que se'n va dir accidentalisme. Un catòlic podia ser republicà sense cometre pecat. Però això a Espanya no va ser acceptat per la gran majoria de l'Església espanyola, començant pels bisbes. El pare Batllori m'havia fet notar que el privilegi reial de presentació de bisbes, a banda dels seus notoris inconvenients, havia tingut almenys la virtut d'evitar nomenament de bisbes integristes. Encara que els candidats fossin d'acord integristes, monàrquics, havien de ser monàrquics liberals, no integristes. Però, curiosament, quasi després, immediatament després de proclamar-se la dictadura de Primo de Rivera, un reial decret de 10 de març del 24 va crear la Junta Delegada del Real Patronato Eclesiástico per a la provisió de seus diocesanes i altres càrrecs amb els quals hi havia tradicionalment un dret de presentació. I la Junta aquesta estava presidida pel arcabisbe de Cardenal de Toledo i bisbes. Per tant, era un règim de cooptació. Els bisbes triaven els nous bisbes. I per això, al llarg de la dictadura de Primo de Rivera, es van multiplicar els nomenaments de bisbes integristes o el seu pas d'una diòcesi insignificant a una altra, doncs, de molt important, com Gomà de Tarassona a Toledo o Irurita de Lleida a Barcelona. A l'Estat espanyol, el 1931, l'oposició dretes-esquerres coincidia pràcticament amb la de monarquia-república i també amb clericalisme i anticlericalisme. A Catalunya, potser per la influència com en tants altres aspectes de la veïna França, no hi havia ni tant clericalisme ni tant anticlericalisme. Hi havia més aviat indiferència. D'altra banda, la persecució del catalanisme i fins de formes ben innocents de catalanitat per la dictadura de Primo de Rivera havia incrementat el republicanisme dels catòlics, tant del clergat com dels fidels. Per això Catalunya seria el baluard de la República, és a dir, del territori de l'Estat on més republicans hi havia. I per això els republicans espanyols van condescendir amb l'Estatut català retallat, i no amb el basc fins a la Guerra Civil, per por que Euskadi no resultés, com deia Prieto, un Gibraltar vaticanista. El cardenal Vidal i Barraquer, que era monàrquic i se sentia ben espanyol, Primo de Rivera el va fer catalanista en perseguir-lo. Primo de Rivera va exigir la remoció de Vidal i Barraquer per haver reiterat la norma tradicional de la província eclesiàstica tarraconense de predicar i ensenyar el catecisme en la llengua del poble. Amb l'excepció d'un sector integrista molt cridaner, però minoritari, l'ambient general dels catòlics catalans era obert i liberal. Cal recordar que en els pitjors segles de la repressió anticatalana que va seguir a la derrota de 1714, l'Església es va mantenir fidel a la llengua del poble, que, com sabem, és el nucli principal de la identitat catalana.
sé com es fa córrer això. Quina va ser l'actitud del Vaticà davant de la proclamació de la República Espanyola? Doncs Pius XI va convocar una sessió extraordinària de la Congregació d'Afers Extraordinaris, o sigui, relacions amb els estats, tots els cardenals, tots van ser del parer que la proclamació de la República era il·legítima, perquè d'unes eleccions municipals no en podia sortir un canvi de règim. Es pot refutar aquesta il·legitimitat, però tots és il·legítima. Però també unànimament van dir que s'havia de reconèixer de facto per poder negociar amb la República, amb les noves autoritats, per defensar els interessos i els drets de l'Església. Perdó, això no sé pas ben bé com funciona. Vitali Barraquer, en un extens informe al secretari d'Estat, Cardenal Pacelli, sobre la proclamació de la República, donava com a primera causa de la derrota dels monàrquics a les eleccions del 12 de febrer la reacció contra la dictadura de Primo de Rivera, que deia que va dividir l'exèrcit, va comprometre el rei i es va enemistar amb Catalunya per combatre amb duresa el seu idioma i ferir els seus sentiments, fins i tot els legítims, deia Vidal i Barraquer. I també l'antipatia general contra el rei motivada per haver consentit tant de temps la dictadura, per la tendència al govern personal i perquè els que havien estat ministres seus l'acusaven de falta de lleialtat. I a continuació dona al Vaticà la seva versió del que ha succeït a Barcelona i de l'actitud que ell ha pres. Diu, el senyor Macià i els seus amics no esperaven el poder i, per tant, no tenien ni gran preparació ni personal adequat per a les funcions governatives. Així és que al principi, sobretot, es va notar gran desorientació i aïllament del govern de part de les persones sensates. Per evitar aquests i altres mals que salten a la vista, seguint les normes més elementals de prudència, em va semblar oportú de fer una visita al senyor Macià i així m'ho suplicaven persones molt catòliques en nom propi i en els dels bisbes sufraganis. Va comunicar oficiosament a Macià el desig de visitar-lo i Macià va dir que estava, ho veia molt bé. Diu, no sols pel que representa el senyor cardenal, sinó perquè em consta que va ser molt perseguit per la dictadura. El 18 d'abril, Vidal i Barraquer va anar a saludar personalment Macià, acompanyat del bisbe Irurita, que segons s'arrima el va agafar portant-li per l'orella, o sigui que no tenia cap ganes Irurita d'anar-hi. I l'informa el Vaticà, diu Vidal i Barraquer, que l'entrevista va ser cordialíssima, que el president va expressar el desig d'evitar tota violència contra l'Església i d'arribar a una entesa. I ell, per la seva part, va procurar inclinar l'ànim del president a solucions d'harmonia amb Madrid. Encara que a Catalunya ni el clericalisme dels uns ni l'anticlericalisme dels altres eren tan vius com en altres zones d'Espanya, alguns dels polítics de l'entorn de Macià es feien ressò de l'esperit menja capellans de la CNT i d'elements llibertaris. I des de l'altra banda, Irurita, totalment integrista, molt credo per a pseudo-revelacions apocalítiques com les atribuïdes a la mare Ràfols o les suposades aparicions de Tezquioga, era partidari decidit d'una acció armada contra la República. Mor per Nadal del 33 Macià, i Companys és elegit president. Recordem que Pau Romeva, d'Unió Democràtica de Catalunya, quan la Unió Democràtica de Catalunya era la Unió Democràtica de Catalunya, havia votat a favor de la discutida llei de contractes de Conreu. Aquí faria meu el que ha dit el professor Pomés sobre l'acció de Companys en sentit reformista i l'hora de pacificació. L'aprovació definitiva de la llei va ser el 21 de març del 34. Pau Romeva va demanar la paraula i es va queixar dels defectes del text que no havia estat possible d'eliminar i que impedien que pogués donar sense salvetats ni reserves el seu vot a favor de la llei, perquè preveia que hi hauria problemes d'aplicació i que quedarien lesionats interessos legítims.
De manera que tinc unes raons per votar a favor i unes altres per votar en contra. I jo en aquest moment em decideixo a votar a favor de l'aprovació d'aquesta llei perquè les raons que tinc a favor són les raons de doctrina, les raons de principi. Les raons que tinc en contra són raons de l'aplicació. I va acabar expressant el desig que el seu vot favorable contribuís a la necessària pacificació del camp a Catalunya. En algunes comarques els propietaris no gosaven anar a la finca a recollir la part que els pertocava. Tenim un estat en el camp de Catalunya que s'ha d'acabar. És el que ha explicat el professor Pomés, aquella tensió forta. I aquí coincidien Pau Romeva i Companys. Reformisme i pacificació. La resposta de Companys a Pau Romeva va ser: la posició del senyor Romeva, tan allunyada de la nostra, demostra que davant de la pacificació dels esperits i davant dels interessos de l'economia catalana, no es pot trobar absent d'aquest Parlament un sentit de catalanitat. Jo vull destacar aquesta concòrdia catalana al moment en què el Parlament fa la seva obra, la que sigui, que és la voluntat de la majoria del poble de Catalunya. Les eleccions del 16 de febrer del 36 han estat considerades per alguns historiadors com l'inici de l'anomenada primavera tràgica i preàmbul de la Guerra Civil. Quan al començament de l'abril del 76 vaig anar a casa del senyor Roca i Cavall per oferir-li un dels primers exemplars del meu llibre Unió Democràtica de Catalunya i el seu temps, on una de les fonts havia estat les entrevistes amb els fundadors d'Unió Democràtica, em va explicar un fet del qual no havíem parlat durant les converses que havíem tingut el 61 i que havien versat exclusivament sobre l'actuació de Roca Cavall com a secretari del Comitè per la Paix Civil en Espanya, amb Mariteny i Mendizábal, a París. Em va dir que Companys, que sempre va tenir una consideració especial per Unió Democràtica, els havia ofert dos llocs a la candidatura de les esquerres, si es decidien entrar-hi, i que els dos noms que Companys acceptava eren Carrasco Formiguera i ell mateix, Roca Cavall. No sé per quin conducte va fer Companys aquesta proposta, ja que en aquells moments es trobava pres al penal del Puerto de Santa Maria. Però l'alta condició moral del senyor Roca Cavall, la seva modèstia personal, no em permet de dubtar de la veracitat de la seva afirmació, referida a un moment històric d'importància excepcional, no sols per al seu partit, sinó per a tot el país. Roca Cavall em va afegir que Unió no va poder acceptar l'oferiment perquè en aquells temps no era moralment possible que un partit que afirmava la seva inspiració cristiana entrés en una llista electoral en la qual figuraven marxistes. I subratllava també que Companys sempre havia fet molt cas d'Unió Democràtica, molt més del que en termes electoralistes semblaria justificar el nombre força modest dels seguidors d'aquest partit. Potser algun dia apareixerà algun document que confirmi la sorprendent informació oral de Roca Cavall, però que, com que repeteixo, no dubto de la seva historicitat, he cregut que calia deixar-ne constància per la importància del fet en ell mateix i perquè, tot revelant l'amplitud de mires del president Companys, ajudarà a entendre la relació que durant la Guerra Civil el nostre president va tenir amb Pau Romeva, amb Carrasco i Formiguera i, en general, amb els dirigents d'Unió. La proposta de Companys a Unió Democràtica al febrer del 36 d'entrar en el front d'esquerres s'ha de situar en la política dels fronts populars d'allargar la mà als catòlics antifeixistes. Una de les troballes més sorprenents que he fet en les meves recerques als arxius secrets vaticans, recentment oberts als investigadors, és la reacció del papa Pius XI davant la campanya comunista de la main tendue, la mà allargada als demòcrates i als catòlics contra el feixisme. Un fons molt important dels arxius secrets vaticans són les notes personals que prenia Pacelli després de les audiències que tenia quasi cada dia amb Pius XI. El 6 de novembre del 37, el papa diu que ha passat la nit sense dormir, pensant què cal fer amb la política de la main tendue. Davant els feixismes creixents, el Comitè havia canviat de política i propugna els fronts populars amb tots els partits democràtics, inclosos els catòlics. Maurice Thorey, en el seu famós discurs del 17 d'abril del 36, havia dit: «Nous te tendons la main, ouvrier catholique». Pius XI diu al secretari d'Estat que vol acceptar aquesta mà que li allarguen, però també els vol allargar la seva. I què és el que els allargarà? Doncs les encícliques, i perquè no siguin només paraules, diu que està disposat a posar a disposició de l'episcopat francès 1 milió de francs perquè emprenguin alguna obra social
que faci veure l'interès de l'Església per la problemàtica social. La proposta del Papa va desconcertar el secretari d'Estat Pacelli, el nunci a França Valeri i el cardenal Verdier, el arquebisbe de París, cap de l'episcopat francès. Bé, els cardenals no podien dir al Papa que la santedat està regant fora del test, però troben doncs, irreal absolutament. Pensem que l'Església francesa estava aleshores molt a la dreta. Es demostraria amb Pétain i el règim de Vichy, que va comptar amb el suport massiu de l'episcopat francès i de la gran majoria de catòlics francesos. No? Llavors, tots aquests cardenals van mirar de guanyar temps i esperar que li passés aquesta preocupació, aquesta idea genial que Pius XI creia haver tingut. Recordem que el primer fons popular que va triomfar va ser el d'Espanya, el febrer del 36. El maig triomfaria a França. Som ja en vigílies de la Guerra Civil. Ángel Osorio y Gallardo, catòlic del Grupo de la Democracia Cristiana, cofundador del Partit Social Popular, defensor de Companys en el procés del 6 d'octubre, havia estat donant conferències per Catalunya. I el dia de Sant Jordi, del 36, dos mesos després de les eleccions del 16 de febrer i tres abans de l'aixecament militar, va anar al Palau de la Generalitat a saludar el president, que el va rebre, explicar-li les seves memòries, amb grans mostres d'afecte i gratitud. Osorio Gallardo seria el defensor de Companys en el procés després del 6 d'octubre. Em sembla que és l'Escofet que les seves memòries explica que quan van dir a Companys que el fiscal li demanava pena de mort, ell, amb el coratge cívic que tenia, va dir: és que si no em demana pena de mort m'estafa. I Romanones, en el seu genial breviari de política experimental, esplèndid, té un pensament que diu que una pena de mort pot donar uns rèdits polítics extraordinaris, sempre que la sentència no s'execute. No? Com és de tradició en aquella diada, a les galeries del Palau hi havia la Fira de Roses. Tot passant davant de la capella de Sant Jordi, diu Osorio, la vaig trobar com sempre havia estat en tal dia, feta una brasa d'or, plena de flors, de lluminaris i de fidels. Una mica sorprès va dir: caram, estimat Companys, la veritat és que no es coneix gaire que hi hagi al front d'aquesta casa un lliure pensador com vostè. Companys li va respondre amb gran serenitat: jo sóc el governant transitori i no tinc cap dret a imposar a ningú el meu criteri personal. Aquestes bones gents són les que des de fa segles venen a resar el sant en aquest dia. El meu deure és de respectar-les i de defensar-les. Jo no hi entraré. D'aquí una estona vindran les meves germanes. Sóc aquí com a guardià del dret de tots. Mentre ocupi el meu càrrec, no hi haurà ningú que pertorbi la llibertat de cap catòlic. I entrem ja en la guerra. Un dels mites de la Guerra Civil és que a Barcelona el poble en armes va derrotar els militars sollevats. Tots dos bàndols van tenir interès en la seva propaganda per fomentar aquest miti. Els republicans i la Generalitat per poder dir que el poble estava amb ells. Els franquistes per justificar la derrota dels militars que, fent poquets, haurien estat vençuts per una turba immensa. De fet, qui els va derrotar van ser les forces d'ordre públic a les ordres de la Generalitat: Guàrdies d'Assalt, Mossos d'Esquadra i al final la Guàrdia Civil. Però després els anarquistes van capitalitzar la victòria perquè es van emparar de les armes que trobaven els militars a mesura que s'anaven rendint. I sobretot quan van ocupar, van agafar els 30.000 fusells de la Maestrança de Sant Andreu, aleshores qui els pren altra vegada les armes? Hauria calgut una altra batalla molt més cruenta que la del 19 de juliol i amb resultat incert. Hi va haver un doble engany. Els insurrectes es van pensar que només de sortir al carrer passaria com el 6 d'octubre, que els catalanistes fugirien. I amb un pla estúpid, suïcida, les diverses columnes anaven pel mig del carrer pensant que serien aclamades i que els contraris fugirien. I es van trobar que doncs, l'estat major que dirigia el Guarner doncs, havien previst les rutes de les columnes insurrectes i aquells que anaven a fer una marxa triomfal es van trobar que els ametrallaven des de terrats i cantonades. No? I aleshores s'han de refugiar en diferents llocs, només una columna va arribar fins a la plaça de Catalunya i les altres a les 9 del matí ja estan assetjades en diferents llocs
ja han perdut la batalla. A no ser que guanyés la insurrecció a tota Espanya, i aquí s'haurien hagut de rendir també, però ja estan perduts. Però llavors és quan agafen les armes. I es fan els amos del carrer. Impotència de Companys. Ell va fer tot el que va poder. Es parla molt d'incontrolats. Era ja un tòpic, actuacions, registres, detencions, assassinats, que no es feien per ordre de la Generalitat. I concretament, de sacerdots religiosos, crema d'esglésies. No hi va haver un decret de persecució com el que es va donar en altres persecucions contra els cristians al llarg de la història. Es pot dir que hi havia algun control perquè no eren simplement accions individuals, sinó en relació amb certs comitès de control, comitès de barri, però el que no es pot dir és que aquelles actuacions fossin ordenades o sota l'autoritat de la Generalitat. Era tan general el tema dels incontrolats que l'Esquella de la Torratxa, que és una font magnífica, no sols d'humor, sinó d'informació, hi ha un acudit del Pere Caldés, que signava Caldés amb K, que es veu un matrimoni que està en el llit i entra un senyor, se suposa que és el marit, i la senyora des del llit diu: no pensis malament, aquest jove és un incontrolat. Alguns dies després, del 19 de juliol al 31, Companys va formar un nou govern a base sobretot d'Esquerra Republicana. El Comitè Central de Milícies Antifeixistes, que va ser el primer instrument de Companys per, a través dels més sensats dels anarquistes, mirar de controlar els incontrolats, doncs el Comitè Central de Milícies Antifeixistes estava teòricament subordinat a la Generalitat, però de fet era al revés, la Generalitat estava subordinada a les milícies antifeixistes. García Oliver, a les seves memòries, es penedeix d'haver acceptat la proposta de Companys de treballar, col·laborar els anarquistes amb el govern de la Generalitat en lloc de proclamar ja doncs, el comunisme llibertari. No? Què hauria passat si el president Companys, veient-se impotent per dominar la situació, hagués fugit, com van haver de fer una colla dels seus col·laboradors, o simplement no hagués agafat el toro per les banyes convocant els dirigents anarquistes? De fet, Companys, a través del comitè, va començar lentament a embolicar els anarquistes en la teranyina institucional contra el principi anarquista d'elecció directa i el seu rebuig del sistema democràtic de partits i parlaments. Per això no és just dir que Companys i el govern de la Generalitat eren responsables dels assassinats, incendis i robatoris que es cometien, perquè era del Comitè Central de les Milícies Antifeixistes, que suposadament formava part de la Generalitat, que sortien les ordres de registre i empresonament i les execucions. En aquelles primeres setmanes i fins mesos, les intervencions humanitàries del president Companys i dels seus col·laboradors no podien ser d'abast general, havien de ser puntuals, només en casos i persones concretes. Miquel Coll i l'entorn, aleshores molt jove, però que així tot va tenir un paper important en la política que aleshores van adoptar els d'Unió Democràtica a favor de la República i la Generalitat, ell la definia com a favor del règim i contra el govern, és a dir, a favor de la República i de la Generalitat, però criticant l'acció del govern, que segons ells no havia estat prou enèrgica en la defensa de l'ordre. No? Però deia que sempre que van acudir a Companys per alguna gestió concreta, sempre els va atendre i van prendre la gestió. Però havien de ser gestions puntuals. No podia derogar aquell estat de coses general. No podia destituir el poder dels anarquistes. Havien de ser accions individuals. No sempre es podien fer. Miravitlles, en un passatge de les seves memòries, el seu testimoniatge de records de la guerra, doncs explica que sovint, amb freqüència, rebia demandes d'intervenir que han detingut aquest o l'altre. I diu, però jo m'havia d'afaitar, m'estava afaitant, i llavors deia, sí, després. I quan s'havia acabat d'afaitar, ja havia fet tard. Ja havia mort aquell pel qual intercedien. Que aquesta tàctica de Companys es traduïa en un millorament de la situació, ho reconeixen de diverses bandes. Especialment interessant és el testimoniatge de mossèn Josep Sanabra, en el seu Martirologio de la Iglesia en la diòcesis de Barcelona durant la persecució religiosa 36-39, publicada
en una època tan primerenca com 1943, en ple imperi dels caídos por Dios i por España, quan oficialment es deia que la persecució no havia minvat fins que van arribar les tropes de Franco, reconeix honradament una millora progressiva. Quan començant els meus treballs sobre aquest tema, vaig anar al despatx de mossèn Sanabra, que era arxiver de la diòcesi de Barcelona, i em va donar un exemplar del seu llibre. Em va dir, el més important d'aquest llibre és la gràfica que hi ha al final de distribució de morts per mesos. I ja es veu que és juliol-agost, és on hi ha la quasi totalitat dels homicidis de sacerdots. Després, cap al final de la guerra, en el desordre de la retirada hi ha alguns més, però quasi tot té lloc, doncs, juliol, agost i una mica de setembre. Diu Sanabra, en aquests primers moments els sacerdots són agafats i liquidats sense cap formalitat. A partir del setembre, la creació dels tribunals populars comporta un començ de garanties jurídiques amb la possibilitat de presentar testimonis i altres proves de descàrrec. I els sacerdots religiosos són generalment condemnats a penes de presó. A partir dels fets de maig del 37, quan els anarquistes perden el poder, reconeixen ara que no sols és indiscutible que va cessar l'assassinat dels nostres germans de sacerdoci, amb alguna excepció puntual, sinó que la quasi totalitat dels que estaven empresonats van ser alliberats. I finalment, amb la desfeta de l'exèrcit republicà i la retirada del gener-febrer del 39, es produeixen desordres amb noves víctimes, la més famosa de les quals serà el bisbe Polanco, capturat a Terol. No es pot negar la tragèdia de les matances de l'estiu del 36, però és confusionari pretendre que el terror va durar tota la guerra. Un altre fet que cal tenir en compte és que a les presons de la Generalitat no es van produir aquelles saques, extraccions de presos, de vegades amb els presos d'alliberament, però que un cop fora de la presó eren afusellats en alguna cuneta de carretera. Els judicis de cuneta de què han parlat Soler, Sabater i Villarroya. En aquells primers mesos de terror, la presó model o la prefectura de policia eren els llocs més segurs de Catalunya, dels quals les persones amenaçades no volien pas sortir. Diu una adagi jurídica, a confessió de parte, relevació de prova, és a dir, si la part contrària confessa o reconeix, no cal posar més proves. La part contrària, els enemics de Catalunya, confessen que Companys va salvar moltes vides. No caldria provar-ho més. Enemics nostres eren els feixistes italians que ajudaven descaradament els insurrectes. Doncs bé, a l'Arxiu Central de l'Estat Italià, a Roma, entre els documents del Ministeri de Defensa, de Marina, perdó, vaig trobar els telegrames que el cònsol Bossi, cònsol a Barcelona, i els comandants dels vaixells de guerra italians que estaven en aquell estiu ancorats al port de Barcelona, enviaven a Roma. El 5 d'octubre, el comandant del creuer Eugeni de Savoia deia: aquest matí, a les 12, conseller Cultura Ventura Gassol, en nom del cap del govern Companys i el conseller de l'Interior Artemi Aiguader, han retornat la visita que li havien fet. Els consellers asseguren que ben aviat el govern de Companys portarà la tranquil·litat a Catalunya. El 8 d'octubre, el cònsol Bossi telegrafiava: la situació general a Catalunya sembla almenys exteriorment més normal a conseqüència de l'esforç del nou govern de la Generalitat per controlar els elements extremistes. El nou ministre de l'Interior, Aiguader, repetidament m'ha assegurat que en endavant l'ordre es va restablint i que la vida i els interessos estrangers seran protegits amb particular cura. Sobre els sacerdots i religiosos evacuats, Bossi testimoniava els esforços de la Generalitat i alhora les dificultats que els anarquistes hi posaven. El moviment revolucionari de Catalunya, per l'estil dels anteriors moviments rojos espanyols, ha pres immediatament un caràcter violentament antireligiós i particularment anticatòlic. Des de fa un mes, la cacera del sacerdot i de la monja, la destrucció de les esglésies amb foc, la violació de les tombes de religiosos estan a l'ordre del dia. Es pot afirmar que ni un sol dels sacerdots caiguts en mans de les turbes anarcocomunistes va salvar la vida. La majoria foren morts entre les més horribles estructures. No causa, per tant, meravella que milers de religiosos espanyols s'hagin adreçat al Consolat General d'Itàlia demanant ser transportats a lloc segur. I continua, l'informe és llarg, no el llegiré sencer, però que els primers vapors italians van partir prop de 700 religiosos dels més diversos ordres. Entre ells s'assenyala, ho diu el cònsol, l'abat benedictí de la mil·lenària Cartoixa de Montserrat, les germanes missioners franciscanes, les germanes serventes, etc. De fet, diu, la concessió dels passaports depèn ara del cap de la policia local, comunista militant que no està disposat a facilitar l'èxode d'Espanya als elements reaccionaris, com en canvi, diu, feia per bon cor el ministre a Espanya, el conseller a Espanya.
quan el 18 de novembre Hitler i Mussolini van reconèixer Franco, el cònsol italià va haver de deixar Barcelona i, per tant, va interrompre la seva labor humanitària. Va anar a Salamanca i allà va col·laborar amb l'ambaixada i en alguns moments fa d'ambaixador suplent. Però, diguem, són vaixells sencers, amb centenars de pròfugs a cada un, i tot plegat milers, com diré a continuació. I aquí ve la frase de Josep Benet: de l'altra banda no va sortir cap vaixell. Va poder donar, concedir algun cas especial pel qual Franco tingués especial interès. Per exemple, havia dos alemanys o italians que havien estat caigut i empresonats. Aquests, Hitler i Mussolini, exigien que fes els intercanvis necessaris i els tragués. Però fora d'això, vaixells sencers amb centenars a cada viatge no es donen. Segons una documentació de la Prefectura de Policia de Gènova, el 28 d'agost ja havien desembarcat allí 11.840 pròfugs procedents d'Espanya, quasi tots de Barcelona. També els vaixells francesos, segons una publicació que no porta la data, però que ha de ser immediatament després de la guerra, publicació del Consolat francès a Barcelona, parla d'una llista de 2.142 religioses, 186 nens i 515 persones entre juliol i desembre del 36, que per la seva condició especialment perillosa, doncs generals, caps i oficials d'exèrcit de l'armada, els funcionaris, polítics destacats, eclesiàstics, familiars, van ser evacuats en vaixells de guerra per major seguretat. El falangista català Josep Maria Fontana, en el seu llibre Los catalanes en la guerra d'Espanya, diu: "Yo no he comprendido nunca la relativa facilidad con que hasta principios de 1937 pudo escaparse la gente embarcándose provista de documentación falsa". El mateix va fugir amb un passaport fals. No s'explica el perquè, però diu que en tot cas no va ser per compassió o humanitat. Antonio Montero Moreno, en el seu famós llibre Història de la persecució religiosa en Espanya, 36-39, també reconeix que Barcelona era el lloc d'on més fàcilment es podia fugir a l'estranger. I per això, des de Madrid o d'altres bandes de la zona republicana, els perseguits procuraven venir-hi per embarcar-se. Però el més contundent de tots aquests testimoniatges és el d'aquell Podellano. El 24 d'agost del 36, només un mes després de la revolta, en una de les seves pintoresques charles per Ràdio Sevilla, deia de Companys: "Ha dejado salir de Barcelona a más de 5.000 hombres de derecha, lo cual ha de aminorar, sin duda, la responsabilidad que pesa sobre él. Dios se lo tenga en cuenta". Déu l'haurà tingut en compte, però Franco no. Davant d'aquests testimoniatges, hem de tenir per falsa i greument calumniosa l'afirmació que feia el cardenal Gomà en una carta a Secretaria d'Estat, el secretari Pacelli, el 12 de desembre d'aquell any 36. L'altra excepció, és a dir, part de la persecució generalitzada, i una excepció són el govern dels nacionalistes bascos, que han salvat algunes persones. L'altra excepció és la del favor que la Generalitat de Catalunya, formada per homes d'izquierda, ha prestat a varios sacerdotes d'aquella regió, librándolos de una muerte segura. És una obra buena, hecha por los fines políticos que es de suponer, por cuanto la designación previa de los que debían ser salvados, aparte de consideraciones de carácter personal, fue una verdadera selección de clérigos fautores de tendencias más o menos separatizantes. Això és fals. Un dels salvats per la Generalitat és el bisbe de Girona, Cartanyà, o el de Tortosa, Félix Bilbao, tots dos integristes, i no cal dir altra gent. El pare del general Mola, aquest no era separatizant, em sembla. Sense arribar a l'extrem de l'afirmació de Gomà, em dol el silenci desagrit del meu d'altra banda i tan admirat cardenal Vidal i Barraquer. En cartes al secretari d'Estat, Pacelli, a Negrín i a Franco, explica com va estar a punt de ser assassinat pels anarquistes. Diu que només se'n va salvar per una especialíssima providència de Déu. Sense deixar de donar gràcies a Déu, havia precisat que la providència divina es va valer de la carta personal de Companys del Comitè de Montblanc, exigint la llibertat del cardenal i del seu secretari. Arrabassat de la FAI, va ser acollit al Palau de la Generalitat fins que el van poder embarcar en un vaixell italià. I el mateix retret he de fer el bisbe de Girona, Cartanyà, salvat igualment per la Generalitat. L'historiador Isidre Conill, que s'ha especialitzat en l'anarquisme a Catalunya, després d'un any de feina havia llegit un llibre definitiu per ell sobre l'anarquisme, història de l'anarquisme a Catalunya. Però l'editorial que havia d'editar, l'editorial Libros Libres, l'amo de la qual és un, deu ser net, de Valls i Taberner,
a Madrid, li va dir que per publicar el llibre havia de dir expressament que Companys era un assassí. Llavors, Conill va dir que això no diria ell mai. I tot i que havien pagat una quantitat anticipada a compte dels drets d'autor, doncs el llibre continua inèdit perquè l'autor no vol dir que Companys era un assassí. No esmento només sense llegir els textos. El 18 d'agost de 1937 es va reunir per primera vegada durant la guerra al Parlament de Catalunya. S'havia de prorrogar el mandat dels diputats, tocava convocar eleccions, però les circumstàncies de la guerra no ho permetien. I el govern de la Generalitat demanava que alhora el Parlament ratifiqués els acords que durant aquell any tan dramàtic havia pres la Diputació Permanent del Parlament. S'esperava una votació unànime. Però ha treballat Pau Romeva, es va alçar per dir, no llegeixo el text per no allargar-me, però diu que ell no pot donar per aprovat tot el que va passar a Catalunya i sense qualificar d'assassins el govern de la Generalitat, no pot aprovar el que va passar a Catalunya en aquells temps. Companys no es va mostrar ofès pel vot en contra de Pau Romeva. I va respondre, agraeixo en nom del govern i consti que jo no sempre he tingut funcions executives la seva adhesió a la tasca que el govern hagi pogut realitzar dintre dels mitjans i de les possibilitats de cada hora i de cada moment. I deia, el senyor Romeva, per la seva posició, creu que no pot donar un vot de confiança de l'amplitud que aquesta ratificació demana i es limita a fer exclusió d'aquesta ratificació als governs que després s'hagin pogut succeir. Naturalment que el senyor Romeva comprèn el sentit de les hores que vivim. Jo tinc la completa seguretat que la intimitat del seu pensament reconeix, per damunt de les diferències ideològiques que ens separen, els esforços que tots hem anat realitzant per ésser dignes dels moments greus que hem travessat i travessem, per fortuna cada dia més plenes, etc. Per tant, no pronunciaré un Parlament per a contradir ni rectificar les paraules del senyor Romeva. Fins a les seves reserves, jo estimo el senyor Romeva la seva presència, que això demostra i comprova com davant de diferències ideològiques al Parlament de Catalunya hi ha la lliure expressió de totes les opinions dintre la zona antifeixista. Fins a les representades com el senyor Romeva, que és un element de profund sentiment conservador dintre del caire d'humanitat i tolerància i comprensió que distingeix la força política de la qual la vostra senyoria forma part. Com que més en els rengles de vostra senyoria tenim també estimats amics que ens han servit millor que han servit Catalunya amb coratge i amb esperit de sacrifici, i algun d'ells és avui presoner dels facciosos, Carrasco i Formiguera, jo he volgut pronunciar aquestes paraules no per rubricar una discrepància, sinó per correspondre a les paraules que acabava de pronunciar el senyor Romeva. I aleshores el president va dir queden ratificats els acords amb les reserves que ha fet el diputat senyor Romeva. El 9 d'abril del 38 va ser afusellat a Burgos, Carrasco i Formiguera. Companys, en una entrevista al diari Euskadi, de la delegació d'Euskadi a Catalunya, deia unes paraules que dic tal com han quedat reproduïdes en aquest diari i doncs, salvant la incorrecció sintàctica que hi pugui haver. Com a persona, Carrasco era un fervent catalanista, per això en tot moment va dedicar totes les seves energies i totes les virtuts del seu temperament apassionat a la defensa de les llibertats de Catalunya. Amb Carrasco jo havia format part dels comitès revolucionaris a l'època de la dictadura de Primo de Rivera i després de la dictadura. Allà vaig poder apreciar la profunda admiració que posava en totes les seves activitats en defensa dels ideals de Catalunya. Després vaig tenir Carrasco sota la meva presidència formant part de la minoria catalana a les constituents, on va fer discursos molt brillants defensant l'Estatut i mantenint sempre una posició extrema en defensa de l'Estatut. Carrasco era més un catòlic sincer i fervent. Durant tota aquesta època, Carrasco, amb la seva pròpia significació i com a personalitat destacada d'Unió Democràtica de Catalunya, va lluitar amb nosaltres per tal que els valors catalans, en tots els aspectes i dins de la zona de convivència i de democràcia, que són el fruit de civilització del nostre poble, fossin a poc imposant-se. Carrasco ha estat assassinat com una nova i tràgica demostració de l'odi que els facciosos senten per Catalunya i per tothom que estimi Catalunya. Ha donat, doncs, Carrasco la seva vida per la pàtria, que tant estimava, i ha caigut com catòlic fervent els dies de Setmana Santa amb la comissió dels que l'han afusellat. Nosaltres servem memòria de l'amic a qui, per damunt de les diferències d'opinió que ens separaven, ens unia l'amor a Catalunya i un intens afecte personal. A les acaballes de la guerra, el 8 de desembre del 38, Negrín, dins d'una nova política que promovia de normalització, va voler restablir les relacions amb el Vaticà
i també la normalització de la situació religiosa, i va crear el comissariat de cultes. Aleshores, això, aquest comissariat el van negociar alguns d'Unió Democràtica, Trias Peig, Maurici Serrahima i Salvador Rial, el canonge que Vidal i Barraquer havia anomenat vicari general de Tarragona i que era molt més obert que el vicari general de Barcelona, el pare Torrent. Doncs es van posar d'acord per aquest comissariat. I deia Serrahima que, encara que en aquells moments Companys ja pràcticament no tenia cap poder ni autoritat, no va voler que una cosa tan important es resolgués sense contacte amb ell. I va anar a trobar Companys per explicar-li, i Companys va dir que estava completament d'acord amb aquesta política de normalització religiosa. Li va dir que ell no era catòlic, però que creia en un Déu, que desitjava que cadascú pogués practicar lliurement la seva religió. Va sortir el tema dels disbarats dels primers mesos i va dir: Serrahima, vostè ha de reconèixer que la situació en aquests moments era molt difícil. Per aquelles mateixes dates, el 28 de juny del 38, el bisbe de Girona, Josep Cartanyà, va enviar des de França una curiosa carta a Companys exhortant-lo a rendir-se. Bosch Gimpera la reprodueix en el seu escrit, una recensió extensa i crítica de l'obra de Hugh Thomas sobre la Guerra Civil. Si Bosch Gimpera la reprodueix, vol dir que Companys l'havia mostrat als companys dels altres consellers, com Bosch Gimpera era de Justícia. No? Aleshores, Cartanyà, sense ni una paraula d'agraïment a Companys que li havia salvat la vida, li diu que es rendeixi, i dona dues raons. Primer, que té la guerra perduda, per tant, que es rendeixi, i que ha de repetir el gest del 6 d'octubre, com a veure que la revolta havia fracassat, i es va rendir al general Batet i va evitar una matança en un tot. Segon, diu Cartanyà, la gran majoria dels catalans estan a favor de Franco, per tant, si Companys és demòcrata, s'havia de rendir, i ni una paraula d'agraïment. Cartanyà es va embarcar en un vaixell francès i a través de França va passar a l'altra banda, a Pamplona, on va ser tota la guerra l'ajudant del cardenal Gomà, sobretot pel que feia a la ubicació dels capellans catalans que passaven a través de França i anaven a l'altra banda. L'abril del 38, Gomà, d'acord amb Antonio, encarregat d'afers del Vaticà prop de Franco, el va enviar a França amb la intenció que dirigís l'Església catalana i sobretot d'evitar que la dirigís el Vidal i Barraquer des de la Cartoixa de Lucca. Aquesta missió de Cartanyà va fracassar de tot perquè el govern francès no permetia actes de jurisdicció des del seu territori. Però és aleshores com va enviar aquesta carta a Companys, que es rendís. Companys no es podia rendir, no tenia exèrcit ni força d'ordre públic, tot li havia pres negrin, era impossible que rendís, o que pactés una pau separada per Catalunya, però ni que hagués pogut no ho hauria fet, perquè encara que el tractessin tan malament, sempre es va mantenir d'allà de la República. I conclusió telegràficament, sobre el tema de Companys, diria que la cosa més digna de destacar és la seva sensibilitat i fins simpatia per aquell sector de l'Església catalana més obert que trencava en la tradicional identificació de l'Església amb les dretes, com era la gent d'Unió Democràtica. I si invertim el tema proposat de Companys de l'Església, per exemple, l'Església i Companys, diré que, sentint-ho molt, crec que l'Església, i més particularment l'Església catalana, està en deute amb Companys, perquè encara no ha reconegut ni agraït els seus esforços humanitaris en temps del terror de l'estiu del 36. Moltes gràcies.